Ahir a les 10 de la nit es va convocar també una cassolada popular a tot Catalunya en senyal de protesta per les actuacions empreses per la justícia espanyola i la Guàrdia Civil. La consigna era sortir als balcons i les terrasses per fer tan soroll com fos possible i sembla que la capital vallesana s'hi va sumar. Aquestes són algunes de les imatges que els usuaris de Twitter han penjat a aquesta xarxa social. L'acte pretenia fer visible i ben sonora la defensa de la democràcia i els drets civils. La convocatòria es va fer a través de les xarxes socials.